l'administració local ha tingut, s'ha tingut d'adaptar les circumstàncies econòmiques i ha tingut que ajustar els pressupostos a la baixa, no? Les festes de Sant Bartomeu, quines retades han sofert? En primer lloc, moltes gràcies per l'entrevista de Cogadal, ja ha passat un any de la primera entrevista que em vas fer, que era recient nombrat Vale de Ferreries, i estic content d'haver-nos trobat altra vegada i que per molts anys puguem trobar-nos altra vegada en aquestes entrevistes tan agradables que fas i que tanta difusió tenen, tant en els mitjans de comunicació com en les redes socials, perquè veig també que estàs en el Twitter, estàs en el Facebook, sí, intentant, i estàs en les xarxes socials, per tant és una bona cosa per a la difusió de Ferreries, estic agraït per aquest tema. En quant a la pregunta que m'has fet, és adoptar els pressupostos d'ajudament en moments de crisi, però n'hi ha que fer coses que no t'agradarien, no t'agradarien fer perquè són necessàries. En aquest cas, en el cas que encara que Ferreries no s'han notat gaire ni s'han de notar, després de Sant Bartomeu sí que ha hagut una retada de pressupost en el sentit que s'han dut atraccions o s'han dut actuacions que no són tan costoses com a treure'n el pulse. Per tant, l'han afectat, però no l'han afectat en el desenvolupament real de les festes. Molt bé. Bueno, enguany ja tenim el desviament ja acabat i ja funciona. Quina valoració fa l'Ajuntament d'aquesta obra? Hi ha dues valoracions. Una valoració molt positiva, que és la tranquil·litat i el sossego que ha guanyat el poble, en el sentit que s'ha desviat tot el que és els vehicles per la carretera del desvió i la tranquil·litat dels carrers de Ferreries. I per l'altra, pues, potser que s'hagi notat la part de que hi ha menys gent a visitar-nos, però per això hem de tenir imaginació i hem de tenir preparat un pla perquè la gent que vingui realment a Ferreries, no es trobi de pas, sinó que vingui a veure-nos en altres. Tu has participat en molt de gust també en donar idees per poder que la gent entre a Ferreries, i s'han fet cartells, s'han posat cartells a l'entrada del poble, ara s'han fet uns cartells que estem preparant per posar-los els indrets més estratègics de la població, s'han publicat unes guies turístiques, i tot això farà que la gent entri a Ferreries a conèixer molt més i procurar pues, que l'economia del poble no se senti més sentida. Mm-hmm. Bueno, el nou Pla General està en exposició pública. Si pots explicar quins avanços hi ha hagut en relació amb el darrer Pla General aprovat. En primer lloc, el Pla General és l'avanç més gros que s'ha aprovat, perquè ja fa 6 anys que tenia que estar aprovat i ara s'ha aprovat. Són l'avanç més gran que hi ha. Després, el segon avanç és que tota la gent que està pendent d'aprovació d'algun tipus d'actuació perquè l'any no la podia fer perquè estava aprovat, a punta que no s'havia aprovat el pla, doncs ara té opció de voler per endavant. Un cas concret que s'ha donat molt de gent que ha vingut aquí a l'Ajuntament és gent que volia construir piscines a Cala Catana, als xambres de Cala Catana, i ara tenen opció a fer-la. O sigui que és un punt que també hi havia més, però sobretot és el poder comptar amb Ferreries en un pla general aprovat, sobre el principal. Bueno, des de l'Estat es vol donar més pes, més importància a les diputacions i consells en detriment dels ajuntaments, no? Com ho veus? Jo no ho veig molt bé, no estic d'acord amb això, perquè en primer lloc jo crec que els ajuntaments són les entitats que són més properes a la gent i són les realment els ciutadans que venen a reclamar, o venen a demanar, o venen a reivindicar, o venen a donar idees és els ajuntaments. Per tant, el reforçar les diputacions, jo crec més que hauria que mancomunar o consorciar serveis que llevar competències als ajuntaments. Perquè, normalment, hi ha coses que sí que són competències pròpies del govern, per exemple, l'educació, per exemple, la sanitat, que a vegades nosaltres ens carregam en temes que no segur no ens corresponen, però crec que si aquestes coses no ens corresponen, ells es fessin càrrec, però també és que està la gent molt més ben atesa en duent cada dia a l'Ajuntament que no es concentri diputats provincials. A més, els pobles perden identitat. I el que no pot ser és un poble perd identitat. Si un poble no és el poble mateix que Ferreries, no és Ferreries, sinó que és un conjunt de serveis, però no hi ha sentit. Per tant, no estic molt d'acord amb aquesta en aquesta postura del govern de desmantelar un poc els ajuntaments.
res. Vale. Bueno, Manel, quin acte de les festes de Sant Bartomeu és el preferit? Seu. El preferit meu és la Creu de Sant Bandera. La Creu de Sant Bandera és un tema que a més, la gent vibra molt, la gent s'emociona. Jo veig que la gent plora a vegades quan canten en una de Ferreries i donen Sant Bandera els un reposat. És el llibre, és el moment més, com a dir, més càlid, més emocionant, però també jo dono nens són més càlids i en si totes les festes, els tres dies de festa. Perquè a més són suplements o complements de la festa. Doncs el que estem fent ara, aquests dies, un preludi de les festes, doncs és un complement de les festes grosses. El que realment és la festa és els cavalls i tot el que s'ha emocionat en els cavalls. Per tant, jo destacaria aquest tema de la bandera i també doncs, el que és el moment dels cavallers, que és quan la gent vivirà realment, la tirada de les espanyes, el que són tots. Bueno, ara, si la gent ja sabrà que el guany els llibres de bandera i tot d'una també els llibres bastó de... Ah, exactament, el pal de la principal, sí. L'any passat s'ha dit també, perquè jo el presentarà Josep Obert, que és el que és la banda de l'any passat, és que ha engegat l'ajuda de l'entesa en Pep Carreres i doncs, parem s'entrega també des Valle, com va ser representant de la Colgada i que representa l'Ajuntament de Ferreries i el Fertes de Sant Bartomeu. Bueno, precisament, ara s'ha preocupat la pregunta va a relació això. El grup que vostè presideix sí. Ha perdut recentment un cavaller de referència, sí, no? Sí. En qui recordarà aquesta responsabilitat ara? Sí, si vostè creia un altre us, tots estan disposats a fer-ho, perquè tant en Vicent, que tenen coll, que és el tenint de Valle, ja ha estat un que s'hi vale. En una ocasió, si les dues regidores, la Marga Roger i la Regenda de la Marqués, també tenen grans, sobretot una llibre que més gran és l'Itai, el representant juntament en la Conca de Sant Bartomeu. I, en fi, que en Josep Bolet és un gran cavaller, anem a dir així, perquè en el moment donat que n'hi ha que representar l'Ajuntament, el grup popular, doncs n'hi ha una persona que representa. Jo des de l'Ona. Jo des de l'Ona perquè jo ja no me trobo en situació per qüestió d'edat, és més de d'una feina que es fa jove, i n'hi ha que està molt fort per això, i per tant, doncs, em delegaria en qualsevol dels representants del meu grup que és un ferrer. Molt bé. Bueno, per acabar, Manel, un torn obert de paraules i desitjats. Sí, desitjats de tot el poble de Ferreries, un bon sopar també, que disfruten, que exhalen, que visquin la festa i sobretot que respectin tot el que són els cavalls, els cavallers, a tots el que són les instal·lacions municipals, que les han de cuidar entre tots, i que no sigui un desmadre en el sentit que no hi ha que rompre res, sinó que hi ha que disfrutar tot el que pugui. Disfrutar vol dir, però xalar i en la família, en la gent, en els amics, però també respectant els de